Mira, l'atenció espiritual, tal com l'hem definida aquí a l'hospital, seria l'atenció al patiment de la persona. És a dir, si la persona malalta està patint, més enllà del patiment físic, o sigui, el que és el patiment intern de la persona, quan la família també està patint o passant un mal moment com a conseqüència, i també els propis professionals, que també ells tenen el seu patiment per el context en el que viuen. És molt, molt important l'acompanyament de les famílies, perquè al final són les que estan 24 hores. Els professionals entrem i sortim de les habitacions, però qui està allà és la família. Aleshores, la família té molt per aportar. I jo diria que si haguéssim de resumir-ho ràpidament, la clau és anar sempre un pas per darrere de la persona malalta a la que ens estimem. És a dir, que si la persona està en una situació en la que no vol parlar del que li està passant, com a famílies, encara que ens costi, deixar-la que no parli. I si la persona està trista, deixar-la que pugui plorar, que no s'hagi d'avergonyir de plorar davant nostra. O si està enfadada, que pugui mostrar el seu enfado. Perquè quan rebem un diagnòstic d'una malaltia, sigui del tipus que sigui, hi ha moltes pèrdues a nivell intern que s'estan produint, de qualitat de vida, del que esperàvem que fossin les coses, de les expectatives, del que teníem previst per avui i que no podrem fer. I la persona ha de poder passar aquests processos i ha de poder anar passant totes les emocions que li representa tot això i el desequilibri. Llavors és molt important que les famílies no ho bloquegin i sí que li permetin. Tot i la dificultat que potser la família també s'ho està passant malament, però jo sempre dic que està bé poder plorar junts en un moment donat si les coses es posen malament, o enfadar-nos junts i pensar que la vida és injusta. Està bé, i l'important és que puguin anar passant els diferents processos. Jo diria que quan la persona està patint molt, el conversar perquè sí no té molt de sentit. De vegades és important només estar en silenci, estar en presència al seu costat, estar en silenci des d'un silenci que li transmeti estic aquí i t'acompanyo amb el que estàs passant, entenc que no és fàcil i jo estic aquí i no em bellugo. Un bon acompanyament fa que la persona estigui amb serenitat allà on està i visquent el que està visquent, però sabent que està acompanyat i hi ha un punt de serenitat perquè no estàs sol, perquè et saben acompanyar amb el que estàs passant i no donen consells, que això és molt important. Sense consells, només estar. Quan s'ha produït la mort, la família en aquest cas ja no pot acompanyar la persona que ha marxat, sinó que és un acompanyament cap a ella mateixa. Aleshores, jo penso que és molt important aquí poder-nos donar tot l'amor i tot el carinyo, perquè no és fàcil perdre ningú, és molt difícil, és duríssim i és un procés que no se solucionarà ni en 2 mesos ni en 3 mesos. És un dol, necessitarà el temps que es necessiti i això no hi ha definició ni temps marcat i cadascú anirà fent. Per tant, és important respectar-se el ritme. I si avui no tinc ganes de dutxar-me, doncs no em dutxo. I si avui no tinc ganes de sortir al carrer, doncs no surto. I si ara vull prendre un cafè, doncs prenc un cafè, sense sentir-me culpable. Me'l prenc i després continuo amb el meu dol. Però sempre anar deixant que les emocions i que el que tenim a dintre vagi sortint suaument i rodejant-ho de carinyo.